Diu que la part contractant de la primera part serà en aquest contracte la part contractant de la primera part. Què li sembla? Queda bé, oi? No, no m'agrada. Què li troba? No ho sé, torni-ho a llegir. Diu que la part contractant de la primera part serà en aquest contracte la part contractant de la primera part. Aquesta vegada sona una mica millor. Perquè ja s'hi ha acostumat. Ho vol sentir una altra vegada? Només la primera part. Què vol dir? La part contractant de la primera part? No, la primera part contractant de la primera part. D'acord. Diu que la primera part contractant de la primera part serà en aquest contracte, la primera part contractant de la primera part serà en aquest contracte. Escolti, per què hem de discutir per una cosa així? Val més que ho eliminem, eh? De tota manera era massa llarg. I ara què ens queda? Encara tenim mig metre de contracte. Aquí diu... La part contractant de la segona part serà en aquest contracte la part contractant de la segona part. És que no ho acabo de veure, clar. Ara què passa? No m'agrada la segona part, tampoc. Doncs hauria d'haver vist la primera part. Va durar tant que van tornar a casa de matinada. I la borratxera em va durar 3 dies. Ei, escolti, per què no fem que la primera de la segona part contractant sigui la segona de la primera part contractant? Seria més interessant. Miri, val més això que tornar-ho a llegir tot. Què me'n diu? Bé, Ara sí, ara ve una cosa que li encantarà. Li caurà la bava. no m'agrada. Que no li agrada què? El que sigui, no m'agrada gens. Doncs no val la pena trencar una vella amistat per un detall així. Preparat? Preparat. A veure, la part següent em sembla que no m'agradarà. En tinc prou amb la seva paraula. Vostè en té prou amb la meva paraula? La veritat és que no. Bé, així traiem 2 clàusules més. La part contractant de la vuitena... No, això no va, no. La part contractant de la novena... això tampoc no va. Ei, el meu contracte és més curt que el seu. Vaja, no ho entenc. Vostè deu ser una mica curt de gambals. De tota manera, em sembla que ja està aclarit. I tant. Així doncs, ha de firmar aquí a baix perquè el contracte sigui legal.